El proper 14 de maig queda sense efecte l'acord al qual van arribar la plataforma Pro Camins Oberts i l'empresa que mantenia tancat el pas a la finca d'Esfangar, a Manacor. Des de PSM Esquerra Verds denuncien que l'Ajuntament de Manacor encara no ha ratificat l'acord i per això intentaran dur-ho al proper ple municipal. Pretenen que el batlle, Antoni Pastor, es pronunciï sobre l'acord. El pacte entre la plataforma i els propietaris d'Esfangar recull que els camins de la possessió són públics, a més de cedir 200.000 metres quadrats de pinar per a ús lúdic. La coalició d'esquerres proposa que es doni un termini als propietaris per arribar a un acord que sigui definitiu, semblant a l'aconseguit en altres casos. Els abollats tant d'una part com de l'altra han acceptat aquest acord i ara falta que ho ratifiqui el batlle Pastor en el seu ple. Per això, com que nosaltres veiem que està pastelejant i no interessa dur-lo endavant, nosaltres el dilluns que ve presentam al ple que se ratifiqui aquest acord, que se pronunciï si ho vol o si no ho vol, que deixi de pastelejar.